Ara, na Francisca m'explicava que a més de ser una gran brodadora, una gran cuinera i auxiliar de clínica, també ets la presidenta del club de la tercera edat de Banyalbufar. És així. És així? És així. Molt bé. Fa 6 anys. I què feis? Mira, feim excursions i de tant en tant mos reunim i fa que el soparet, una xocolatadeta, un bunyols, però això de què? Pues ho passam molt bé, sí, no? Sí, tot el que podem i ho cap amunt i cap avall. I aquí tenim això. Ah. Mos n'anem per amunt, mos n'anem per avall. I la receta d'aquesta coca els hi has donat? La receta, no. Ah, no. El dia de coca n'han menjat, però no tenen la receta. Ah, I avui s'enteraran. A nosaltres? Avui la vols donar a vosaltres. Ah, vida, men, què hem de menester per fer aquesta coca? Hem de menester dolces o bescuit, llimona, ous, sucre, ametlles, licor de taronja, llevadura en pols, una misèria d'oli per esmolo i per tenegó. Au, i de vinga, quan tu vulguis. Aquí hi ha un ou i començarem a separar. Tenim un, n'hem de posar 5. I el blanc l'hem de pujar, no, Francisca? El blanc l'hem de pujar a punt de neu. A punt de neu. Sí, molt bé, faci calor, a punt de neu. Sí. Ja està. Molt. Ara hem de posar el sucre. El sucre. I jo ara començo amb una forqueta a rebenar. I fins que mos quedi blanquet. I aquesta recepta de on la vas aprendre? Aquesta recepta la me va ensenyar una companyera de la policlínica, que és de Solla, una amarga. I l'he feta moltíssimes de vegades. I per tot allà on vaig, si vull quedar bé, m'enduc una coca de mala i de gató. I que és bastant bé. Què vols que faci això, pastanagó? El pastanagó. El que jo te tallaria seria els capollats i en sorredo els arreglem. Ara aquí, Maria, hi posarem el licor de taronja i un poquet de llimona tallada. Jo posaré això mentre tu estàs, que m'han de fer això. Molt bé. I posarem el blanc d'ou. L'hem de posar a punt de neu. S'ha de comptar bé. Ai, doncs, Francisca, això ja està. Ah, ja tenim la pastanaga. Ara podem posar aquí de dins. I en remenadeta. Ara hi podem posar la mala ratllada, també, a vols. Sí, que en quedat que eren també 250. 250 grans. I doncs, ara, Maria, si vols, me poden donar les dolces, el bescuit, els de podem esclafar un poc i després els posarem aquí de dins. Val. Si queda qualque trossa, no passa res. Després se fon aquí de dins, no passa res. Pel boca, així, jo aniré mesclant mentre es tira, tira. Molt bé. Ara hi posarem el llevat en pols. Ja hi posarem el darrer, que són els blandos. Uau! Anirà beníssim, eh? Ha quedat ben pujadors. Poquet així, i aniran donant voltes. I ara podem posar un poquet d'oli en el pinzell a dins el moldo. Sí. I ja estarem per en forna. Ara ho posen dins el motllo. I ara el forn ja l'han de tenir ben calent. Ben calent. A quina temperatura? 170 graus. 170 graus. Quant de temps? 35-40. Francisca, i això ara ho haurem de ficar dins el forn? Esclar que sí. A la tele, com que feim màgia, farem un poquet de màgia. Això és el que jo dic. Com ja sabia que tu havies de venir i no podries esperar, i aquesta coca és més bona un dia per l'altre, jo ja te'n tenia una de feta. Què me dius, ara? Que vull de poder estar, no te preocupis. Que vos pareix. Aquí la tens. Buau! Caramba, quina coca! Aquí la tens. Fa una oloreta, sé cert que és boníssima. Jo crec que també. Ali de Maria, aquí la tastaràs i espero que t'agradi. Estic ben segura que serà boníssima. 11 sobre 10. Beníssim. És boníssima. Té matrícula d'honor. Però més que matrícula d'honor. Bueno, ha estat un plaer. Jo també. He passat molt de gust, m'ho he passat molt bé. Ens hem divertit moltíssim. Moltíssim. I hem fet coses boníssimes. Espero que vos hagi agradat tot. Jo, encantada. I vosaltres què? N'heu pres nota d'aquestes fantàstiques receptes que m'ha pres avui en na Francisca, aquesta fantàstica anfitriona que hem tingut? Animeu-vos, que a nosaltres mos agrada moltíssim. Vos esperam. Fins dijous que ve. Adéu. Adéu.